Pau, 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 pau. A veure, 1, 2, 3 i... Pau, pau, pau. Ara jo. Pau, pa, pau, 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 pa, pa, pau. Pa, pau, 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 pau. Ara vosaltres, 1, 2, 3 i... Jo. Pau, pa, pau, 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 pa, pa, pau. Pa, pau, pau, pau. Ara vosaltres. Conta la llegenda que un dia fa molts anys l'heroi cridat Jason es va endinsar a la mar. Per perdre una sabata el rei Pèlies li ordenà trobar un velló d'or que ell havia amagat. I Jason va manar construir una nau per travessar la mar. Entre pitos i flautes van juntar els argonautes i tots junts van salvar. Argonautes, heu de dir què?